L'Hospital de Can Davant ho ha celebrat el 12 de maig, Dia Internacional de la Infermeria, organitzant un acte per al personal del centre hospitalari. La cuinera Ada Parellada ha estat l'encarregada d'oferir una xerrada titulada El conill biònic, que combinava una recepta de cuina amb tot el que s'ha viscut durant la pandèmia. Estem en deute amb el personal d'infermeria. Llavors avui he vingut a parlar de cuina, però la cuina és una mena de teràpia en la qual, a mesura que vas fent la recepta, com que té un punt de mecànic i de manual, pots anar endinsant amb molts pensaments per anar fent una mica d'això, no? de neteja de tots els mals pensaments i anar-los transformant en el que és una recepta. Un futur feliç immediat. L'acte ha volgut servir per aixecar els ànims d'un sector que ha viscut la pandèmia a primera línia. I el que intentem, doncs, és aixecar els ànims i tornar a carregar-nos de piles. I realment aquest acte és un acte d'agraïment a tot l'esforç, a tot el personal i a tot el meu equip d'infermeria. Tot i això, la pandèmia també ha servit per visibilitzar la seva feina. O sigui, ha sigut més visible, tothom veu a l'infermera d'una altra manera que no es veia potser fa un any o dos anys enrere. Vull dir, l'infermera ha donat molt a l'infermeria, ha donat molt aquest any, ha estat un any molt dur. Aquells que van participar de la jornada van rebre un obsequi amb una bossa del Dia Internacional de l'Infermera.